contenta també de ser aquí, gràcies a IEC per aquest marc. No diré res d'això de la Unió i el taulí, perquè encara és tan recent, perquè estic molt apenada per deixar el parc taulí i molt contenta per estar directora general de la Unió. Llavors és molt difícil arribar més lluny d'això. Aviam, jo crec que la sostenibilitat, o què entenem per desenvolupament sostenible, m'agrada recollir el concepte d'aquest d'empresa sostenible com aquella que és capaç de reformular la seva estratègia, aquest és un concepte important, integrant 3 paràmetres que són complementaris: l'increment econòmic, la creació de valor social i la preservació ambiental, que és aquest criteri clàssic i aquest criteri de reformulació. En el camp sanitari, en el camp de les empreses sanitàries, tots aquests conceptes són de molta rellevància, perquè som conscients, com deia el professor Abrau, som conscients que les nostres institucions, i l'hospital és el més paradigmàtic, són institucions que gasten molts recursos, que atenen a persones i que, a més, afecten molt a l'entorn. Estan oberts dia i nit, gastem farmàcia, despesa d'energia, generem residus, és espectacular el tema del sector sanitari. A més, la despesa sanitària, i per això entro més en el concepte d'eficiència, la despesa sanitària és sempre incremental. I també som conscients que sovint aquestes, les troballes o els avenços en el camp del diagnòstic o del tractament, sovint no són escalables, sovint no són substitutoris, sovint són escalables, és a dir, no deixem de fer una cosa i encara n'estem fent una altra, i per tant aquest concepte també és rellevant. També vull manifestar i fer especial esment que jo crec que el sector sanitari fa molt de temps que intenta incrementar la seva eficiència i millorar la gestió dels recursos, però que per aquesta finalitat, que tots estem preocupats, per aquesta finalitat és útil aquest concepte de reformulació i que no es tracta de dir que fem més del mateix, sinó que introduir el concepte de sostenibilitat a les nostres estratègies tal com es planteja. Com dèiem la definició, no com un canvi de nom d'allò que ja fem, sinó com una veritable reformulació que permeti una visió global. Aquest em sembla que és el que ens pot interessar més en el nostre àmbit.